prova de la temporada del Campionat de Catalunya de Ral·lis amb la disputa del Ral·li Empordà. La prova era puntuable pel Campionat de Catalunya de Ral·lis, la Copa de Catalunya de Ral·lis d'Asfalt, l'Open de Rally Sprints i les Copes de Catalunya de Regularitat Esport i Superesport, a més del volant RAC. Organitzat per l'escuderia Baix Empordà, el ral·li va plegar prop d'un centenar d'inscrits i constava de 3 trams, la Ganga, Santa Pellaia i els Àngels, els quals s'havien de fer 2 passades. Després d'un inici de cursa accidentat que va obligar a neutralitzar el primer pas per la Ganga, Josep Maria Membrado i Jordi Vilamala, amb un Porsche 911 GT3, van dominar la cursa. La parella, que ja havia guanyat el Ral·li Patxar-la-Pineda, es va apuntar a l'escratx en 4 dels 6 trams, demostrant una perfecta adaptació al Porsche. A més, s'apuntarien també la Challenge Michelin. Bueno, de cara al campionat, nosaltres vam agafar un 0 Igualada, que no ens va anar molt malament, vam tenir una petita sortida, vam haver d'abandonar, però bueno, aquesta victòria, el quart de la terra, queden més ratllis, algun dia també poden fallar els rivals, esperem que no sigui per accident, però bueno, estarem allà, intentarem fer les coses ben fetes a partir d'ara endavant, i bueno, doncs felicitar tot l'equip i tots els que ens han acompanyat avui perquè hem disfrutat molt. Lluitant des del primer tram i a només 10 segons dels vencedors van quedar Carles Llinàs i Joan Torra. Amb el Mitsubishi Evo 10 van estar sempre en posicions de podi, assegurant la segona plaça després de ser els més ràpids en la segona passada pels Àngels. Podríem dir que hem d'estar contents del resultat, venint d'una mala ratxa, diguem-ho així, en 2 ral·lis, 2 trencades. Però bueno, avui hem de felicitar a l'equip, hem de felicitar en Quico, ha fotut una feina esplèndida. I ara, doncs bueno, contents del resultat, pensar a Màger ara, però sí que és la veritat que hem d'estar contents perquè el ritme que portem actualment a l'asfalt no és el de l'any passat. Anem molt més de pressa, anem molt més a gust. Hem fet un scratch i tot. Els Àngels, a la primera passada dels Àngels ens hem quedat a 2 segons. O sigui, crec i queda constatat que l'equip KTR està cada vegada més a prop de la victòria en un ral·li d'asfalt. De terra ja vam fer-ho, el Tàrrega de l'any passat. Han tingut mala sort a Bellpuig, però bueno, jo diria que s'esperaran més victòries. Esperem que Àger i les possibles curses a l'Osona, sobretot, donar guerra i realment passar-nos-ho bé perquè a mi m'ha agradat moltíssim, de veritat. La tercera posició al Ral·li Empordà va ser per Albert Orriols, que amb Manel Muñoz de copilot van acabar 19 segons dels guanyadors, amb el seu Porsche 911 GT3 Cup Rally. Orriols i Muñoz van començar segons, però es van consolidar en la tercera plaça, que no van veure perillar. En 2 rodes motrius, la victòria se la van apuntar Marc Agustí i Marc Sauleda, que amb un Peugeot 206 XS es van endur la Challenge Hankook. En la general del ral·li van ser 5ens, just darrere del Mitsubishi Evo 9 de Miquel Prat i Daniel Montaner, que arribaven líders del campionat. L'Open Catalunya Bridgestone de Rally Sprints d'Asfalt el van guanyar César Crespo i Marta Gàvila amb un Peugeot 106 Rally. El segon lloc va ser per Aleix Vila i Marc Roca amb un Peugeot 206 XS, guanyadors del Trofeu Júnior, mentre que la tercera plaça de l'Open se la van adjudicar Julio García i Marc Pasqual amb un Citroën Saxo BTS. Entre els ER, la victòria va ser per Grau Pla i Úrsula Rodes, amb un Citroën Saxo BTS, que van ser 14ens en la general. Tercer ral·li, tercera victòria. Està bé, bueno, ara ja sí, ara ja hem de mirar el campionat una mica i bueno, estic content. 3 ral·lis guanyats, hosti, no m'ho pensava jo mai, això. No sé, mira, he agafat feeling amb la Copi i jo i seguretat amb el cotxe, fiabilitat, i bueno, luego que surtin i tenir sort. El Ral·li Empordà va reunir 13 participants del campionat de regularitat. En la categoria de regularitat Superesport, el primer lloc va ser per Xavi Domingo i Sisu Condom, amb un Porsche 911. La segona posició va correspondre a Francesc i Albert Casaponsa, amb un Alfa Romeo Giulia, mentre que el tercer lloc se'l van adjudicar Joan Sánchez i Joan Font amb un Volkswagen Golf GTI. Pel que fa a la regularitat esport, el triomf va ser per Carlos Fernández i Isabel García amb un Volkswagen Golf GTI MK1. Xavier Prat i Jordi Arbat amb un Ford Fiesta
van ocupar la segona posició. El Volant RAC Trofeu Mòbil Humavisa disputava el Rally Empordà la seva segona prova puntuable de la temporada. En total, 9 vehicles van prendre la sortida en la primera de les curses que el certamen preveu fer sobre asfalt. Carles Duran, líder provisional del campionat, es va mostrar molt fort des del primer moment. Amb Albert Cardó de copilot, va ser el més ràpid en 4 especials i va sumar la segona victòria de la temporada. Bueno, veníem aquí a líders, havent guanyat la primera carrera, i aquí doncs hem sortit amb la mentalitat, amb la mateixa que el primer rally, atacar des del primer moment, des del primer tram, i així ho hem fet. El primer tram ens l'han neutralitzat i hem anat al segon Santa Pallaia, un tram molt delicat, tècnic, que patinava molt. Hem anat fent el nostre ritme i al final hem arribat a final de tram que li havíem guanyat 2,9 segons al Rodríguez, que era el nostre màxim rival. I a partir d'aquí doncs, hem seguit mantenint aquest marge. A cada tram li anàvem retallant una miqueta més, als Àngels li hem tret 4 dècimes de segon, en un altre tram li hem tret 2 segons amb alguna cosa. Estàvem allà els dos lluitant de tu a tu. En un moment de distracció se'n podia anar tot en orri. Jordi Rodríguez i el seu copilot Dani Muntades van intentar posar les coses difícils a Duran i Cardó, però no van aconseguir superar-los en cap especial. Molt regulars durant tot el rally, van acabar a 7 segons dels vencedors i van repetir segona plaça, la mateixa que van ocupar al Pla d'Urgell. Molt ajustat, tot el rally ens hem estat partint els trams, tot el rato ens treia un segon, ens treia 2, empatàvem, i hem arribat a l'últim tram amb 6 segons de diferència. Hem decidit amb en Dani atacar al màxim, ens hem tirat tot el que hem pogut i més, i hem agafat un parcial a dalt dels Àngels i estàvem millorant el nostre temps d'abans 6 segons, que era més o menys el que necessitàvem per guanyar en Duran. Lamentablement, a la baixada hem fet tots els interiors que hi havia per a bé perquè el cotxe intentés agafar una miqueta més, i amb un d'aquests interiors el cotxe se'ns ha parat, ha deixat de funcionar, i entre que hem desconnectat el desconnectador, hem provat el contacte, no anava el cotxe, i amb una d'aquestes ha tornat a funcionar i hem pogut seguir. Magnífica tercera posició l'aconseguida per Gerard i Eric Bellver, que van fer un rally de menys a més, escalant posicions tram rere tram fins a aconseguir pujar al tercer calaix del podi. Bastant complicat, perquè això d'arribar a llocs nous, per mi, la terra, que no té el mateix grip que l'asfalt, és tot més complicat, i tot és en un dia, i és bastant més d'això. Em va agradar, me va encantar la terra, de veritat, que ho recomano a tothom, i és complicat, però alhora maco, la veritat, alhora molt maco. I a veure l'Osona és un dels ratllis que he fet més vegades, i a veure com va. Gerard i Eric Bellver van mantenir una dura lluita en els darrers trams amb Jordi Terricabres i Yeray Soto, que van acabar quarts, superats per només un segon en un últim tram molt emocionant. La cinquena posició en el Volant RAC va ser per Òscar Oviedo i Ignacio García. Marcel Basolí i Albert Pérez van ser sisens a 1 minut i 18 segons dels vencedors. La setena posició va ser per Raúl Castan i Axel Coronado. Mala sort per Ramon Cornet i Xavier Serra, que arribaven al Rally Empordà tercers a la General Provisional. Van ser vuitens, tot i haver marcat escratx a la segona passada per Santa Pallaia. Pau Frigola i Anna Tizón van rodar tercers durant tot el rally, fins que a la penúltima especial van perdre tota opció per una punxada i van caure fins al 9è lloc. La propera cursa puntuarà per la Copa de Catalunya de Ral·lis de Terra i serà el Rally d'Àger, previst per al 14 de juny. El Volant RAC torna el 5 de juliol al Rally Osona, que es disputarà sobre asfalt.